El Castell de Focs Artificials va posar el punt i final ahir dimarts a les festes del Sant Crist de Balaguer. El Castell de Focs, a càrrec de la pirotècnia Tomàs, es va disparar des de davant de l'església de Santa Maria per tal d'aconseguir així més visió des de diferents punts de la ciutat i evitar aglomeracions. Amb ell van culminar unes festes que des de la paeria valoren de forma molt positiva. Segons el paer en cap Jordi Ignasi Vidal, potser en alguns actes no hi ha hagut la gent d'altres anys, però també diu que tots han anat molt bé. Bé, els actes de festa major han anat molt bé tots. La veritat és que sí que és veritat que amb algun no hi ha acabat de bé tota la gent, però la gent que ha anat perfecte. Encara ja suposo que sobretot en aquests col·lectius pot ser una miqueta de més edat, una mica com de por. Tot està amb seguretat, entre concert i concert desinfectem, etc. Però sí que és cert que encara es nota que falta una miqueta i ara amb les sardanes que comencen just ara acabarem el migdia i a la tarda hi ha els dos concerts i acabarem amb el Castell de Focs i hi ha les firetes, hi ha les paradetes, per tant la valoració és molt, molt positiva. La festa major de Balaguer va començar divendres amb el pregó de festes a càrrec de l'exjugador de bàsquet, el balaguerí Javier Sánchez, que durant l'acte es va mostrar molt satisfet per haver pogut ser el pregoner d'enguany i el primer esportista que el protagonitzava. Sánchez també va tenir un record per la seva infantesa i amistats del Col·legi Gaspar de Portolà i per les iniciatives que ha fet Balaguer en pro del bàsquet. També, tirant de fet històric dels pregoners anteriors, he vist que durant els 30 anys passats seré el primer esportista que dona un pregó. Espero que també això ho podeu donar en compte i seria important com a fet històric d'aguantar. Espero estar a l'alçada i que al final ho puguem treure endavant. Unes festes del Sant Crist que jo vagament recordo, de la meva joventut, ja que són moltíssims els anys que porto fora d'aquí. Els meus inicis em porten a viure en un àmbit familiar. Recordar també una mica l'àmbit inicial meu, que comença tot al Col·legi Gaspar de Portolà. És un record molt agradable, tant per l'amistat que deixes aquí a Balaguer com pel nexe d'unió d'una generació. Allí crees els teus amics de sempre, una mica els teus amics d'inici de després que faran de tota la teva vida, no? I que després han fet també grans coses aquí a l'àmbit local de bàsquet, no? Vull dir que s'han de reconèixer, no? Per la seva banda, el paer en cap Jordi Ignasi Vidal va dir que enguany es va creure oportú convidar-lo a ell, tenint en compte la seva trajectòria professional i sent també aquest any 2021 Balaguer, ciutat del bàsquet català. L'any passat ens tocava ser capital del bàsquet català, la pandèmia va impedir-ho, agafàvem el relleu de Reus i l'hem fet enguany. Hi ha hagut molts actes, ja heu pogut seguir, segurament molts de vosaltres, hi ha molta gent de la federació, hi ha molta gent del club, per tant, vull dir, molta gent que ho ha viscut, que ha pogut veure des de la pista que s'ha dedicat al Kobe Bryant fins a l'homenatge que es va fer als Sabaners, etc. Per tant, hi ha hagut molta activitat i una del que vam parlar tant amb la Gemma com amb el tècnic, amb el Beto, era que havíem de buscar una figura que pel pregó pogués significar un balaguerí que hagués tingut una carrera esportiva lligada al bàsquet i vam pensar de seguida amb el Javi Sánchez. Per tant, el que vam fer va ser ficar-nos en contacte amb ell per veure si podia. Ell va estar encantat, entenc, si no ho dissimula molt bé, i el que vam fer va ser organitzar-ho de tal manera que fem l'exposició, els que no l'hagueu pogut veure ho podeu veure posteriorment, que és aquesta Balaguer amb B de bàsquet, i vam convidar-lo perquè pogués fer el pregó. Lluís Moixí s'ha guanyat el millor regal, una clientela fidel. Jo només he intentat donar-los satisfaccions, afirma amb un somriure mesurat però sincer. També divendres, just abans del pregó, es va fer un reconeixement a Lluís Moixí, mestre pastisser de Balaguer, que al llarg de la seva vida ha rebut molts guardons, entre ells 2 primers premis europeus i diverses medalles d'or. A més, recordem, és conegut popularment arreu per les figures de xocolata que ha anat elaborant al llarg de la seva vida sobre diferents personatges. Durant l'acte, Lluís Moixí es va mostrar molt agraït i emocionat per aquest reconeixement, que va dir que l'omplia de manera molt especial. Us puc dir amb tota sinceritat que cap de les vegades que he rebut un guardó no m'havia sentit tan emocionat ni tan desbordat com avui. Perquè amb aquest reconeixement que m'heu fet i sento l'afecte de la meva ciutat, que és Balaguer, i també us volia dir que aquesta distinció m'omple d'una manera molt especial perquè a certes alçades de la vida un necessita ser o sentir-se estimat i no admirat.
El divendres al matí, però, els protagonistes van ser els nens i nenes que van fer la tradicional ofrena floral al santuari del Sant Crist, aquest any amb un format diferent a l'habitual per evitar aglomeracions. Només 2 representants de cada centre van fer l'ofrena floral dins de la basílica, la resta van dipositar les flors en unes caixes a l'exterior del temple que posteriorment uns voluntaris van entrar dins. La jornada de divendres va incloure també una de les novetats de les festes d'enguany, els concerts de festa major a les residències geriàtriques, un acte exclusiu per als residents. La festa major va continuar dissabte aquest any sense el tradicional esmorzar de germanor que es va decidir suspendre a causa de la pandèmia. Sí que va tenir lloc la 34a edició del torneig Escacs Memorial Pijuan, Fundació Estel, organitzat pel Club Escacs Balaguer, i com a novetat una matinal infantil de cultura popular a la plaça del Pou, una activitat aquesta també molt ben valorada des de la paeria que no descarta tornar-la a celebrar any rere any. Pel que fa a diumenge, destaca la celebració del 59è concurs de colles sardanistes Trofeu Ciutat de Balaguer i final del Campionat de la Terra Ferma i del Campionat de Catalunya. La colla sardanista Mare Nostrum va ser finalment la guanyadora del Campionat de Catalunya en una final molt ajustada amb la colla Violetes del Bosc, ja que totes dues arribaven a la gran final de Balaguer amb només un punt de diferència. Des de la colla guanyadora, Esther Cibran es mostrava molt satisfeta per aquest triomf tenint en compte que el campionat havia estat molt igualat. Veníem per darrere, havíem de fer 3 primers per cada campions i nosaltres la veritat és que veníem una mica avui a ballar bé perquè creiem que el miracle era molt improbable. S'ha produït el miracle i bé, i hem guanyat el campionat. Tot i així, hem guanyat nosaltres, però ha sigut un campionat molt igualat. Jo repeteixo que, i sempre ho he dit, que aquest any no haguéssim hagut de fer campionat, haguéssim hagut de fer concursos d'exhibició per tal com ha anat tota la pandèmia i tot, però es va decidir fer el campionat i finalment doncs aquí està. Per la seva banda, el president de l'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022, Jaume Marvà, qualificava la gran final de Balaguer de molt emocionant i d'un gran nivell. S'ha vist molt bon espectacle, s'ha vist molt nivell de sardana esportiva, s'ha vist molta emoció, molta tensió. La final de Balaguer una vegada més és on s'ha jugat tot el campionat a l'últim dia, a l'últim concurs, i com a balaguencs estem superorgullosos d'haver acollit aquest trofeu de tant nivell. El concurs va comptar amb 25 colles i al final del mateix es va estrenar la sardana Aimat Balaguer, que l'Associació Balaguer Capital de la Sardana ha recuperat recentment. Es tracta de la sardana que el mestre Ricard Viladesau, conegut com el príncep de la tenora, tal i com el va batejar Pau Casals, va escriure dedicada a Balaguer ara fa 26 anys, coincidint amb els 75 anys de l'Orfeó Balaguer. Ho comenta el mateix Jaume Marvà. Que estem molt contents arran de la capital de la sardana, estem fent un treball ingent de recuperació de partitures que no sabíem ni que existien. I el millor compositor de la segona meitat del segle XX, el Ricard Viladesau. Ricard Viladesau, penseu que se'n va anar a tocar en temps d'exili, en temps de la dictadura, a davant del Pau Casals, a Prada de Conflent, i quan van tocar amb la cobla, el Pau Casals va demanar qui era el primer tenor, el va voler conèixer, i llavors li va dir, tu ets el príncep de la tenora. Des de llavors, quan es parla del Ricard Viladesau, sempre se l'anomena com el príncep de la tenora. Doncs el Ricard Viladesau, el mateix Viladesau, ens va dedicar una sardana fa 25 anys, la va encarregar l'Orfeó Balaguerí, era una sardana per commemorar els 75 anys de l'Orfeó, enguany commemorem els 100 anys de l'Orfeó, per tant enguany fa 25 anys que es va estrenar, però aquesta sardana, com que qui la va encarregar era un Orfeó, només es va estrenar en versió coral, i només l'havíem sentit sempre en versió coral. Ens pensàvem que no existia una versió musicada per a cobla. De fet, havíem enguany contactat amb molts col·leccionistes a veure si sortien aquesta sardana i ens havien dit no existeix, i fins i tot hi havíem emparaulat amb un músic que ens la versionés, que ens la musiqués per a cobla, i al final al Museu de la Mediterrània de Torroella de Montgrí hem trobat les partitures originals manuscrites musicades pel propi mestre Viladesau d'aquesta sardana dedicada a Balaguer, de la sardana Aimat Balaguer, i per tant és el tercer motiu d'alegria, de que s'hagi pogut recuperar aquesta sardana. No és una sardana que haguem estrenat, es va estrenar fa 25 anys, però per nosaltres ha sigut pràcticament una estrena. En l'apartat musical destaquen els concerts que hi va haver al pavelló Impaxa, tant per als joves com per a la gent gran. Per als joves es van programar diferents actuacions amb els grups Buos i Banda Neón divendres a la nit, el concert 1980 Pop Festival Mi Generación el dissabte i els concerts de Làgrimes de Sangre i Guassa de dilluns.
Com a novetat, aquest any per assistir-hi calia pagar una entrada de 5 euros i presentar el certificat Covid. Tot i això, des de l'àrea de joventut, el tècnic responsable, Francesc Almira, fa una valoració molt positiva de com ha anat tot plegat i es mostra molt satisfet per la resposta del públic. Per la seva banda, el PAENCAP diu en relació al pagament per assistir als diferents concerts que potser ho ha entès més bé la gent jove que la gent gran i ha recordat en aquest sentit que l'objectiu era controlar l'accés i garantir l'assistència de públic. La veritat que entre la gent jove s'ha entès molt bé, entre la gent més gran considerar que no s'havia de pagar, però la veritat és que 3 euros entenem que és una quantitat absolutament testimonial i el que ens permetia és el que vam dir, poder tindre la certesa que tenim els controls d'accessos quadrats. Això és una reacció una miqueta al que ens havia passat durant l'estiu, en què fèiem coses amb cita prèvia i malauradament ens trobàvem que la gent al no haver de pagar agafava i encomanava i no venia i per tant hi havia gent que es quedava fora i per altra banda no estava per l'espectacle. Per tant, vam decidir fer-ho d'aquesta manera. No trobem que sigui dissuasori per ningú, són unes quantitats absolutament testimonials, vull dir, cap dels concerts que han fet ni amb 3 ni amb 5 euros no es pagués arreu, per tant entenem que la situació és positiva i ja valorarem a l'acabar la festa major, a veure, en funció com evolucioni tot, a veure com queda per altres anys. Per a la gent gran, les orquestres protagonistes van ser diumenge la Meravella i dimarts la Selvatana. Cadascuna va oferir 2 concerts de format diferent. A banda de tots aquests actes, durant la festa major d'enguany també hi ha hagut les tradicionals ballades de gegants i capgrossos pels carrers de la ciutat, activitats infantils, espectacles familiars i la iniciativa Vermutegem pels nostres bars de la plaça del Mercadal, en què cada establiment va oferir un vermut especial, festes del Sant Crist a les seves terrasses. El darrer dia de la festa major i dimarts, dia del Sant Crist, la jornada va començar amb la sortida des de la Casa de la Paeria de la Corporació Municipal cap al Santuari per assistir a la missa solemne presidida per Monsenyor Joan Enric Vives, arquebisbe i bisbe diocesà. La jornada matinal també va incloure una passejada de les autoritats i els gegants des de la plaça de Sant Salvador fins a la plaça del Mercadal, on va tenir lloc la ballada de l'Arpia i posterior ballada de gegants i capgrossos. A la 1 del migdia i a la mateixa plaça, d'altra banda, es va fer també l'acte de lliurament del 32è Premi Comte Jaume d'Urgell a la Bressola, una xarxa d'escoles associatives de la Catalunya Nord. L'Escola Bressola i l'escriptora Maria Barbal, recordem, són els guanyadors d'aquesta edició del Premi Comte Jaume d'Urgell, d'aquesta 32a edició que atorga la Paeria de Balaguer. Es tracta d'un premi que reconeix a persones i entitats dels països catalans que per la seva força cultural, la seva original trajectòria i la gran capacitat de comunicació de la seva feina i obra fan que siguin exemples per fer més gran i més rica la xarxa natural i real dels països de parla catalana i dels seus ciutadans. El president dels Amics de la Bressola, Jofre Lurdú, va ser l'encarregat de recollir el premi i durant l'acte va mostrar el seu agraïment per aquest guardó que va dir arriba en un bon moment perquè es necessita més que mai suport després dels entrebancs de l'Ajuntament de Perpinyà en l'obertura del segon col·legi i del futur liceu. Doncs per nosaltres, per la Bressola i els Amics de la Bressola, és molt important de rebre el premi del Comte Jaume d'Urgell, perquè és un reconeixement a tota la tasca que fem a nivell d'immersió lingüística en català a la Catalunya del Nord de més de 40 anys. I també és un premi que arriba a un bon moment perquè necessitem més que mai suport pels entrebancs que tenim de l'Ajuntament de Perpinyà al moment de l'obertura del segon col·legi i futur liceu a Perpinyà, que ens permetria de seguir tot el curs escolar de la maternal fins a la universitat. Doncs és un moment clau i per això agraïm molt a la ciutat de Balaguer per aquest premi. Per la seva banda, el PAENCAP de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, va parlar d'un premi imprescindible per la tasca que fa la Bressola i per la persecució que pateix en la seva defensa de la llengua i dels drets dels catalanoparlants a la Catalunya Nord. La veritat és que el que m'ha explicat, al seu moment estem tots convençudíssims que el Premi La Bressola ja l'havia rebut, perquè és un premi imprescindible, que la Bressola, si estem donant premis de cultura catalana, ja el tingués, i al veure l'anterior edició, que encara no el tenia, vam decidir unànimement que a la següent vegada segur que serien ells, i crec que a sobre hem enganxat un molt bon moment, per una banda perquè hi ha una persecució política per part de l'estat francès i especialment de l'alcaldia de Perpinyà, en mans de l'extrema dreta, que intenta bloquejar al màxim el creixement. Hem de tindre present
que així com nosaltres aquí a Catalunya Sud tenim la sort de poder disposar d'ensenyament amb la nostra llengua, a Catalunya Nord això només se pot fer via una entitat privada que el que fa és defensar els drets dels catalanoparlants a la Catalunya Nord, no? I per tant aquesta entitat, que és la Bressola, necessita tindre tot el nostre suport després de 41 anys de lluita, diguem-ne, fent que els nens i nenes aprenguin amb la seva llengua, no? Perquè sí que és cert que l'estat francès sempre s'ha vestit d'igualtat, fraternitat i llibertat, però la veritat és parlant la llengua dels dominants, no? En aquest cas el francès i cap de les altres, ni occità, ni basc, ni bretó, ni català, no? Per tant, és un premi merescudíssim i confiem que puguem seguir endavant i que algun dia es puguin normalitzar totes aquestes situacions tan anòmales. A l'altra guanyadora, Maria Barbal, com dèiem fa un moment, per dates no li anava bé, venia ahir a Balaguer i se li farà entrega del premi del guardó durant el mes de gener a la Biblioteca Municipal. D'altra banda, parlar també de les firetes. En aquest balanç de la Festa Major d'enguany s'han mantingut les firetes a la zona del pavelló Impacte, mentre que les parades que tradicionalment estaven ubicades al passeig de l'estació aquest any s'han traslladat al pàrquing del costat de l'estació de trens. La qual cosa s'ha guanyat en seguretat. I acabem aquesta informació recordant que també des d'aquest cap de setmana i coincidint amb la Festa Major s'han inaugurat dues exposicions. La primera es va inaugurar divendres abans del pregó. Es tracta de la mostra Balaguer amb B de bàsquet, un recull dels més de 80 anys d'història del bàsquet aquí a la nostra ciutat, amb imatges, equipaments i dividida per etapes històriques. I l'altra és la que es va inaugurar dissabte, en aquest cas al Museu de la Noguera, porta per títol Què tenim sota els peus i fa un repàs a l'evolució de la vida a les Terres de Ponent i el Pirineu a partir del registre fòssil conservat en diferents jaciments paleontològics d'aquests indrets.